Jordi, també és veritat. Jordi Gonzalo. Aquests dies hi ha un debat, o si més no un rum-rum, sobre el tema dels càrrecs de confiança. Sembla que a Badalona hi ha 51. És una xifra massa elevada o és justificable aquesta quantitat? No, és gent que fa la seva feina, és la que hi havia i és la que fa molts anys que hi és. I en qualsevol cas en aquest mandat s'ha reduït i jo crec que fer-ne octavetes i fer-ne una mica de demagògia sobre aquesta qüestió, bueno, suposo que més o menys és fàcil, que hi ha gent que ho vol utilitzar, que ho manipula. També em posen a mi un sou, em sembla que 30.000 euros per sobre del que cobro, i així. I tot això, fer tot això és molt fàcil, vull dir, agafes, fas una octaveta, li dius coldoll al primer que trobes, i si és l'alcalde millor, li dius que cobra 100 no sé quants mil euros, i apa, a repartir. Què és veritat o és mentida? Això és igual, què importa? Que sigui mentida, què importa? No? Tu has escrit, fas un dibusset, i apa, a repartir. Enviar-ho per internet i a dir, mira, aquests tios ens roben. Tot això ho trobo una autèntica barbaritat i a més una falsetat, i el que es reparteix aquests dies i el que es diu mitjançant d'alguns foros de la gent que treballa a l'Ajuntament de Badalona és completament fals. El sou de tots és públic, el que s'està posant és fals, és públic el que tenim nosaltres i no tinc cap inconvenient en demostrar i en ensenyar-ho amb una declaració de renda, per tant no tinc cap problema. El que sí sé és que el que s'està dient ara és completament fals, i el que sí dic és que el que l'alcalde de Badalona cobra és el mateix que cobrava fa 2 anys la seva antecessora, perquè durant aquests 2 anys el que s'ha fet és congelar els sous de totes les persones d'aquests càrrecs de confiança i també de tots els regidors, els del govern i els de l'oposició, i aquesta és la veritat, i això és el que s'aprova en els plens. Ara, fer octavetes dient barbaritats dels polítics, doncs, bueno, suposo que això és molt fàcil i la gent que ho fa doncs, es deu pensar que allò. Crec que és bo que ho portin com un programa electoral a les eleccions i que es presentin a les eleccions i que forma part del joc polític i democràtic. Per tant, presentar-ho com una proposta electoral de dir, mira, els que es dediquin a l'Ajuntament que no cobrin ni 5 i si guanyem nosaltres farem gratis, que guanyin les eleccions i que es presentin, que a més ja ho fan, es presenten i no treuen cap regidor. Llàstima. Probablement la gent no sé si ens ha entès gaire aquesta conversa, perquè simplement vostè feia referència a la CUP que ha fet aquesta va tot junt, Sí, però simplement perquè la gent no ha entès gaire. Tot i així s'entén que la pregunta era si hi havia massa càrrecs de confiança o eren justificables. S'entén la seva resposta que els 51 càrrecs de confiança són necessaris per l'Ajuntament de Badalona. Són gent que fa la seva feina. Que vostè em diu que l'Ajuntament podria funcionar menys, òbviament, és que depèn, però també dius, bueno, són persones que estan treballant a l'estructura municipal, no és que estiguin aquí per no fer res, vull dir, fan la seva feina, evidentment, i a més són menys de les persones que hi havien treballant en aquest cas com a càrrecs de confiança en altres mandats i amb altres equips de govern. Vull dir que d'alguna manera és una estructura necessària per un ajuntament del volum de Badalona, que és també la mateixa i molt similar a d'altres ajuntaments, no ens equivoquem. I si ho comparéssim amb altres ciutats com Barcelona, podríem fer-ho. És una qüestió normal i lògica. Recte final del programa, ens queden 5 minuts mal comptats. Em permet una cosa, és que em sap greu. Sí? No, només una qüestió, perquè esclar, diu el Jordi Gonzalo, és que igual no ens hem aclarit massa. No, jo el que deia, feia referència a això dels càrrecs de confiança que diu vostè, surt a dins d'una octaveta en la qual es denuncia que els polítics de Badalona cobren molt i que està ple de falsetats. I jo crec que també és bo que se digui, perquè escolta, jo també tinc dret a explicar que això que es diu i que es reparteix pel carrer davant. Bueno, ahir me'n van voler donar un quan entrava al ple. No ho vaig agafar, vaig passar de llarg, però ahir abans del ple hi havia gent repartint uns pamfletos carregats de mentides. Escolti, jo això també... I no només és una qüestió de si hi ha 50 càrrecs de confiança, no, és una qüestió que es diuen mentides sobre tota la gent que fa una feina política respectable a la ciutat de Badalona, els de l'oposició i els del govern, perquè allà van contra tots. I jo també tinc, com a mínim, no sé si s'ha acabat d'entendre ara, però com a mínim sí tinc que dir que això que es diu en aquestes octavetes no és cert. Molt bé, ha quedat clar. El que deia, 5 minuts molt mal comptats, per tant, pregunta-resposta. Marta Membrives. Començat vostè parlant d'eleccions ara. Les eleccions al Parlament de Catalunya són aquesta tardor. S'enllaçarà la campanya gairebé amb les eleccions municipals que seran al maig de l'any que ve. Ja estem una mica ja en ambient de precampanya. L'Ajuntament disposa d'alguna projecció, d'alguna enquesta que indiqui com pot anar el vot dels badalonins? No, i a més, breument, jo crec que les eleccions municipals estan molt lluny. I maig del 2011 jo el veig
que haurem fet moltes coses encara, que queden moltes coses per fer i moltes coses per aconseguir per Badalona. Em preocupa que hi hagin eleccions a la tardor per la Generalitat, perquè vol dir que tot allò que encara necessita Badalona de la Generalitat ens queda fins al juliol per acabar de tancar acords i per acabar de lligar temes. Això sí que em preocupa i és la meva clau electoral amb la que treballo, no? Que d'aquí al juliol hi ha un parellet de temes en la Generalitat que hauríem d'haver pogut tancar perquè serien bo per la ciutat tenir-los acordats i lligats. I després les municipals ja les veig molt lluny. L'altre dia li dèiem a un company, a febrer del 2011 encara estaran lluny i seran al maig. Eleccions, si es preparen massa aviat, malo. Jordi Alcover. Repetiria un acord com el que ara tenen, aquest tripartit municipal format per socialistes, Convergència i Esquerra? Jo i també el meu partit estem contents de com està funcionant i de com estem governant. Els acords fa de mal dir abans perquè després depèn molt dels resultats, no? Jo crec que aquí són els ciutadans els que d'alguna manera tenen que valorar en els tres partits que han governat per separat i cadascú, diguem, les eleccions també són una mica com un examen. Has de passar l'examen i la gent ha de posar nota. A partir d'aquí s'acaba de veure el resultat que donen aquestes tres notes. Però jo estic content, el meu partit està content, crec que hi ha una lleialtat raonable i bona i hi ha un ambient saludable de treball i bueno, crec que anem bé. I això és bo per la ciutat, perquè no és un tema només polític, de que diguis, tinc més comoditat o aquest no em pren vots, no és un càlcul electoral ni un càlcul de vot amunt, vot avall. Jo crec que és bo per la ciutat i s'està notant, i estem treballant bé, a gust, amb lleialtat, bé. Això és bo. Última pregunta, Jordi Gonzalo. Permet acabar parlant d'aquesta casa, Televisió Badalona, que està a celebració fa 10 anys. Si no recordo malament, potser m'equivoco, la ràdio l'any que ve en farà 30. Bé. Sí, vaig bé, no? És un bon moment potser per parlar sobre els mitjans de comunicació públics. També hi ha a nivell estatal i català un debat sobre la publicitat, per exemple, i a nivell local doncs, a vegades posa en dubte la llibertat o la pressió política que puguin tenir aquests mitjans. Vostè, com a màxima autoritat, veu uns mitjans lliures i després quin futur haurien de tenir els mitjans de comunicació locals? Home, els mitjans de comunicació de la ciutat de Badalona són absolutament lliures i qui ho qüestioni els coneix molt poc i coneix molt poc a la gent que treballa en aquesta casa. Per tant, des d'aquest punt de vista, claríssim. Els mitjans públics a nivell local necessiten de publicitat, perquè no poden només viure dels impostos dels ciutadans de la ciutat, perquè és que si no sí que llavors la cosa se'ns complica. Jo crec que si volem tenir uns mitjans de qualitat, tenen un cost i tenen uns professionals que hi han de treballar. I això té un cost i part d'aquest cost s'ha de sufragar a través de la publicitat, perquè és que si no arribaries mai a tenir un mitjà de qualitat i llavors el que la gent diria és que llavors al final no serviria per res perquè ningú ho veuria, perquè no serviria per res. Per tant, si es vol tenir que la ràdio tingui 30 anys i que la televisió en tingui 10 i que la gent ho vegi, ho accepti i miri tota la programació de Badalona Televisió i escolti molt Ràdio Ciutat, vol dir que està ben fet. I això té un cost, i aquest cost bona part d'aquest cost té que sortir de la publicitat. I també és bo que hi hagi publicitat local en els mitjans locals. Bé, jo sóc un defensor de la publicitat, també, no estic gens en contra. Nosaltres també, de la part que ens toca. Estem molt